Senyores i senyors, nens i nenes, us presentem una obra de teatre de la Blancaneus i els 100 anys. Esperem que us agradi. Hi havia una vegada una bonica princesa que es deia Blancaneus. La seva madrastra era molt vanitosa i sempre estava preguntant al seu mirall. Mira, qui és la més guapa de les noies? Oh, tu, reina! Van passar els anys i la reina li va tornar a preguntar al seu mirall qui és la reina. Mira, qui és la més guapa de les noies? Per aquesta vegada el mirall la va contestar. La Blancaneus, que diu no sé res de Blancaneus. La reina, furiosa, va enviar la Blancaneus a un bosc fosc i verinós per deixar-la morir. Però la Blancaneus, plorant, va passar tota la nit caminant. No volia rendir-se i va trobar una casa molt bonica. Oh, quina casa més acollidora. Estic molt cansada. Espero que anessi a descansar una mica. Els mobles eren petits. Hi havia 7 plats i 7 coberts. Va pujar les escales i va veure que hi havia 7 llits. Es va ajuntar i es va posar a dormir. A la tarda, quan van tornar els propietaris de la casa, 7 nans que treballaven a la mina, van trobar-se la Blancaneus i es van sorprendre. Quan es va despertar, la noia va explicar la seva història i els va pedir que encara no eren ells. Em quedaré amb fills amb vosaltres i gaudirem una bona amistat. La Blancaneus va acceptar i van viure feliços. Mentrestant al palau, la reina malvada va preguntar otra vegada al seu mirall màgic. Mira, qui és la més guapa de les noies? La Blancaneus, que diu no sé res, la Blancaneus. I va posar la Blancaneus una poma enverinada. Moltes gràcies, senyora, per aquesta poma. Amb la primera mossegada, la Blancaneus va caure desmaiada. Quan van tornar, els 100 nans la van trobar desmaiada. Pensant que estava morta, la van posar en una vidre d'urna. Va aparèixer un príncep que va enamorar de la Blancaneus. Oh, quina noia més bonica! Li donaré un petó per acomiadar-me. El patró de mort del príncep va trencar l'encanteri de la bruixa malvada. Però sí, bruixa. La Blancaneus i el príncep es van casar, van fer
fer fora la reina malvada i van viure molt feliços. Alina! Conte contat, este conte s'ha acabat.